un projecte en què s'hi estarà Aaron Fernández, el darrer fitxatge de l'Atlètic Balears. Arriba procedent de la Gramenet i s'ha format a les categories inferiors del Real Madrid i fins i tot va arribar a jugar al segon equip blanc, on va compartir vestuari amb Soldado, Borja Valero o Jurado, entre d'altres. Aaron és català, té 25 anys i pot fer d'extrema esquerra, mitja punta o davanter.